1939 acabava la guerra amb el triomf de les forces franquistes. Poques setmanes abans, prop de mig milió de catalans havien emprès el camí de l'exili cap a França. Tanmateix, molts catalans no es consideraven derrotats. Alguns optaren per seguir lluitant a la resistència francesa contra l'ocupant nazi i d'altres s'infiltraren Pirineu avall per connectar amb el maquis català, rural i urbà, que començà a actuar a partir del mateix 39. El maquis català sorgeix com a defensa i resistència desesperada davant la fortíssima repressió indiscriminada que s'abaté sobre Catalunya en aquests primers anys de règim franquista. Són els anys de la Segona Guerra Mundial, en la qual seran creades diverses cadenes d'evasió al Pirineu per ajudar els aliats i comptar amb el seu ajut armat contra Franco un cop acabada la guerra. El vocable francès maquis, equivalent a guerrilla o resistència armada, prové de la paraula corsa maquia i significa terreny de matolls o vegetació espessa, i s'introduí a Catalunya arran de les penetracions guerrilleres provinents de França. Ideològicament, el maquis antifranquista a Catalunya fou predominantment llibertari i esporàdicament comunista amb un intent fallit del nacionalisme radical. Els joves llibertaris seran el motor de la resistència d'ençà el 39 mateix amb diversos tipus d'accions, com ara falsificació de documents, organització d'atemptats, salament de presos i reconstrucció de la CNT. El 23 de març del 39 era desarticulat a Barcelona un grup de les Joventuts Llibertàries compost per 23 joves entre 16 i 18 anys, procedents de barriades obreres de Barcelona. Se'ls trobà màquines d'escriure, propaganda i divers material bèl·lic. Cada company demanava la paraula i tenia la seva precisió, perquè també tenia els seus informes, també, i era necessari que aquell company exposés el seu criteri. I del signe, amb supòsit, el grup signe, del que sortia de mi és el que feia. I tots érem responsables, sí, però no quedava un sol company que digués que no. Tots havíem de dir que sí, però no forçats. Tinha que ser, convençuts del que anàvem a fer era just. El 30 d'abril moria en un atemptat en el bar Espanya de la Gran Via Plaça Espanya el comissari en cap del districte de l'Hospitalet. L'acció fou obra del grup de Joaquim Pallarès que actuava a l'Hospitalet i Sants, zona on la repressió i les humiliacions arribaven al punt que els sacerdots, escoltats per la Guàrdia Civil i els falangistes, obligaven a combregar els vianants en ple carrer. Un altre grup dirigit per Salvador Gómez Talón salvà les vides de nombrosos presos del camp de concentració d'Horta, situat aleshores a les Llars Mundet. S'hi presentaven vestits de guàrdies civils amb una llista falsificada per endur-se els presos a la Model. Un dia, però, es descobrí la jugada i es produí un enfrontament armat entre els falsos guàrdies civils i els militars. A partir de llavors, els resistents llibertaris canviaren de mètode. El camp de concentració d'Horta, on hi havia 4.000 presoners, era molt sovint visitat per una trentena de falangistes que s'enduien a cada viatge uns 20 presos per afusellar-los sense cap judici a Can Tunis o al camp de la Bota.
D'entre totes les accions que realitzà aquest grup, la més audaç fou l'assalt a una camioneta conduïda per la Guàrdia Civil amb 12 presos condemnats a mort. A la desviació del carrer Pere IV fins al camp de la Bota, atacaren el conductor i escorta i aconseguiren alliberar els condemnats a mort. D'ells, però, foren detinguts al setembre del 39 i alguns executats 5 dies més tard. El 29 de març del 43 eren executats 9 joves reorganitzadors de la Joventut Solidària de Catalunya, acusats d'atracaments, topades armades amb la Guàrdia Civil i accions de seguretat. A partir del 39, a l'Alt Empordà, es començaren a reunir diversos grups de maquis de muntanya. Després d'una primera etapa de recerca de queviures, passaren a actuar als pobles de la zona on es trobaven. A mitjans del 44, s'uniren a petits grups de guerrillers arribats de França i començaren a sovintejar els seus atacs i a aprofundir les infiltracions esporàdicament. Així, els guerrillers aconseguiren arribar fins a les mateixes portes de Sant Joan de les Abadeses. A finals del 44 succeí un fet força espectacular a l'època. Diversos grups, que sumaven uns 50 homes, atacaren prop de Can de Bànol, una unitat de l'exèrcit responsable aleshores de la repressió del maquis. L'operació fou favorable als guerrillers, ja que, malgrat que l'exèrcit rebés reforços, s'apoderaren d'un camió i es rendiren molts soldats, alguns dels quals es passaren al costat dels guerrillers. També en aquesta època, un important grup del maquis irrompí pels voltants de Banyoles, es desvià després cap a Besalú i aconseguí despistar els seus perseguidors. També es crearen nuclis guerrillers en diferents serralades del país, com ara les serres del Cadí, del Montsec i del Montsant a les terres de Ponent, on la partida del Drole actua a les comarques del Segrià, la Noguera i la Llitera. Entre d'altres grups guerrillers provinents del Maestrat, cal destacar el de Teresa Pla Massaguer, anomenada La Pastora, enigmàtic personatge que dirigí nombroses accions per les zones del Montsià, el Baix Ebre i la Terra Alta. La tàctica emprada per aquests grups rurals era la contínua mobilitat, l'acció per sorpresa i el replegament estratègic. Aquestes seran les zones del refugi del maquis. Aquestes són les poblacions on es registraren accions del maquis. Juntament a aquesta incipient guerrilla, tant urbana com rural, que començà a actuar en els anys de la Segona Guerra Mundial, es crearen un gran nombre de xarxes d'evasió. L'objectiu consistia a salvar el màxim possible de gent amenaçada pels nazis a l'altre vessant de la frontera i fer-la arribar de Catalunya a Gibraltar o Lisboa i d'allí a Londres. Una de les xarxes d'evasió pirinenques més activa va ser l'anomenada Patoleri, o cadena Ponsant, la qual passà a prop de 3.000 persones del 40 al 43. Francesos que volien arribar a Anglaterra per lluitar amb De Gaulle
o arribar a Alger per integrar-se a les tropes de Leclerc, jueus que fugien de l'extermini nazi, soldats i oficials aliats de tota Europa i també destacades personalitats dels països ocupats pels alemanys. La cadena Patolleri fou organitzada el 40 pel senatista Francesc Ponsan, que establia el seu quarter general al carrer Limeirac de Tolosa del Llenguadoc. Francesc Ponsan Vidal, que durant la guerra havia estat membre del Consell d'Aragó, era el màxim responsable d'una estesa xarxa de col·laboradors, entre els que destaquen Manuel Huet i Joan Zafón, del que depenia l'antena marítima de la xarxa d'evasió. Comptaven amb 3 dotzenes de col·laboradors de militància llibertària o bé procedents de la resistència francesa. No cal dir que disposaven d'una bona infraestructura, abundants refugis i cases on amagar temporalment els evadits d'una i altra vessant del Pirineu. La cadena disposava de passos terrestres i marítims. El pas terrestre sortia de Tolosa del Llenguadoc, de l'Hotel París, veritable caserna de la resistència tolosenca, i d'allí es bifurcava en diferents passos. L'un baixava fins a Foix, per continuar recte fins a entrar a Andorra, passant la frontera per Sant Joan de Lòria, la Seu d'Urgell. Seguia per Arcadell i Alàs, fins a arribar a Lleida o Barcelona. Yo conocí a Ponsan en el campo de Bernet, personalmente. Antes le conocía solamente de nombre. Y luego, cuando yo me integré a la resistencia, a finales de 1942 en Toulouse, me mandó a una torre que tenía alquilada a las cercanías de Foix, y allá yo hacía de enlace para venir a buscar a una estación pequeñita dentro del departamento del Ariège a los candidatos a la evasión. Los llevábamos a la torre y allí esperábamos, los teníamos escondidos hasta que otro equipo venía a buscarlos para trasladarlos a la frontera. L'altre camí era Tolosa, Carcassona, Narbona, Perpinyà, i d'allí passaven la frontera per 3 punts diferents. El primer partia d'Oceja a Urc, al sud de Bonmadam, a la Cerdanya. Un altre punt partia del poble del Palau del Vidre al Rosselló, a la Serra del Castellà, per entrar pels pobles d'Espolla i Rabós. I el tercer, el pas del Vallespí, sortint de Costoja, travessava la frontera, deixant el Banyà de costat per endinsar-se cap a Meià de Montcal i Besalú. Tots aquests passos pirinencs, evidentment, anaven a raure a Barcelona. Ponsan, cuando es contactado por un agente del Intelligence Service llamado Marsal, en el año 1940, antes del armisticio, acepta el organizar un servicio de espionaje con el propósito, no ya tan solo, de realizar la misión que los aliados le iban a encomendar, sino porque sabía que en aquellos momentos en España había muchos compañeros condenados a muerte y que por dinero, con dinero, se les podía salvar la vida. A él los ingleses le entregaban dinero y ese dinero lo empleaba precisamente clandestinamente en España para salvar vidas de compañeros y para organizar la CNT.
Els passos marítims tenien com a punts de partida Canet Plage i Port Vendres, per arribar al port de l'Escala com a base principal, la badia de Roses i la platja entre Llançà i Colera. A finals del 42 i durant el 43, Huet i Safont varen organitzar també sortides des dels ports de Marsella i Niça amb arribada a Barcelona. En total foren uns 800 els abadits estrangers que arribaren a la costa catalana. Els caps militars i polítics eren duts a les ambaixades de Madrid i els aviadors eren lliurats als consolats de Barcelona. Ponsan pedía siempre armas a los aliados. Le decían, ¿para qué quiere usted las armas si no tiene más que unos cuantos guías y los demás no necesitan armas? Y él no se desmontaba y decía, no, no, yo necesito armas. Le daban armas y esas armas las pasaba a la resistencia que se iba organizando en España contra el franquismo. Francesc Ponsan Vidal fou detingut a l'octubre del 42 per la policia col·laboracionista de Vichy i internat al camp de Vernet d'Arieja, d'on s'escapà al cap de 3 dies amb l'ajuda de la resistència. Des de l'hotel París a Tolosa del Llenguadoc, retornà a dirigir les evasions. En Ponsan no era un home violent i rebutjà sempre d'anar armat. Així, la seva detenció a l'abril del 43 no oferí cap mena de dificultat. 5 mesos després de ser jutjat, fou tancat a la presó de Sant Michel de Tolosa del Llenguadoc, fins que el 5 de juny se'n feu càrrec la Gestapo a la mateixa presó. I el 17 d'agost del 44, a la vetlla de l'alliberament de la ciutat per la resistència, va ser conduït junt amb 50 detinguts més al poble de Buzet-sur-Tarn, a uns 30 quilòmetres de Tolosa, on foren tots afusellats en un bosc proper i després cremats. Francesc Ponsan Vidal rebria en reconeixement els serveis prestats als aliats i a títol pòstum les màximes condecoracions. D'Anglaterra, l'emblema Full de Llaurer de Sa Majestat. Dels Estats Units, la Medalla de la Llibertat. I de França, la Medalla de la Resistència i la Creu de Guerra amb distinció. Malgrat tot, van ser moltes les xarxes d'evasió que es van anar muntant en aquests anys de la Segona Guerra Mundial. Hom calcula que gairebé 30.000 homes s'evadiren tot travessant Catalunya. Generalment, serien aquells del Pas de la Casa. El Pas del Pas de la Casa era el més conegut. Però, generalment, això depenia molt dels guies on els deien que havien vist els gendarmes o les patrulles alemanes.
De manera que no es pot dir mai passaven, perquè passaven per tots els llocs fronterer, passaven per tots els llocs. Pels llocs més inverosímils que podeu pensar, havien passat gent segons les notícies que tenien. D'aquestes xarxes destaquen sobretot l'organitzada pel grup d'en Francesc Viadiu a Andorra, que aconseguí passar a uns 2.500 combatents. La xarxa d'evasió de Joan Cornudella, que ajudà a escapar pel Pirineu uns 600 aviadors a través de Puigcerdà, Sant Llorenç de Cerdans i el Coll de Banyuls. Encara cal destacar una xarxa organitzada pel PUM, partint de Lió i Marsella i la cadena Gàlia, entre moltes d'altres. Generalment, fins que va venir l'Gestapo, jo portava una llista més o menys d'acord amb els noms que m'havien donat ells, perquè gairebé mai ningú donava el seu nom autèntic. No sé per què, però era una precaució que tenien molt bé. Doncs, que us diria, en tenia potser 1.500 o 1.600, perquè jo només apuntava als militars. Perquè a part d'això es van passar molts paisans que no anaven al consulat anglès, o sigui, la nostra missió només era passar-los a Espanya. El 1945 es produirà una revifalla de les forces polítiques catalanes en la clandestinitat, coincidint amb un seguit de vagues i amb un bloqueig econòmic dels països democràtics que farà a molts confiar en una possible intervenció aliada que posi fi al règim franquista. Serà també en aquest període del 45 al 50 quan es produirà un gran creixement i intensificació tant del maquis rural com urbà. Para demostrar la adhesión y lealtad del país en torno a Franco y al régimen de justicia, autoridad y libertad que representa. Perquè no fem mai una acció nosaltres si no tingués una preponderància, si no tingués un so, un crit a la llibertat. No es comparirà bé, perquè si fem una acció que al qual nosaltres no se n'entrés ningú a jugar com si no fóssim res. Llavors quedàvem, al contrari, exposàvem la gent sense cap necessitat. Llavors, aquella ja s'empleava la bomba, que era l'únic crit que es podia fer, un crit que et diràs, tu vols, en aquella època era una necessitat. El 9 de diciembre de 1946, el pueblo español manifestó de forma clamorosa su protesta frente a la injusticia internacional que nos quería mantener apartados del concierto de las naciones y mostró su adhesión inquebrantable a la persona del jefe de nuestro Estado. Al cabo de 9 años, se ha reparado aquella injusticia. El tiempo nos dio la razón y la verdad se impuso contra todas mañas y deformaciones. España ingresa en la ONU y ocupa el puesto que legítimamente le corresponde por su importancia, por su historia y por su significación en Occidente. Afiançat i segur, el règim realitzarà una forta repressió del maquis urbà, iniciada ja a finals dels 40. Un 80% dels efectius guerrillers a Catalunya serà aniquilat. Només restaran 3 grups. El d'en Passeries, Quico Sabater i Ramon Vila Capdevila.